L'Ajuntament de Josa i Tuixén van portar el passat cap de setmana la Festa de les Trementinaires. La festa arribava a la seva 23a edició i, com cada any, commemorava les trementinaires de la Vall de l'Avança i Tuixén, que anaven pel món carregades d'herbes guaridores i remers casolans. D'aquell vell ofici se celebra la Festa de la Natura i la Saviesa Popular. Les activitats van tenir lloc a diferents ubicacions, com l'Avança, Fornols, Josa i Tuixén. Divendres es van portar a terme xerrades sobre plantes remeieres, un recorregut teatralitzat i un concert a la plaça Major de Josa de Cadí. Dissabte seguia la programació amb actes per a tots els públics. A la plaça Serra del Cadí va fer-se la presentació del capgròs Pep Jaumet en homenatge a Josep García Moixí, que va morir el 12 de novembre de 2012. Pep Jaumet era una persona molt coneguda. Formava part del grup Surti com Surti, va aprendre moltes cançons populars al llarg de la seva vida fins a plegar-ne al voltant de 150 en el seu repertori. Una de les més conegudes era el Llodrigó, cançó que no faltava mai, per exemple, a la trobada dels acordionistes del Pirineu Arsègal o a la cantada popular de la Festa de les Trementinaires. Ell era nascut a Tuixén i l'any 2011 va ser distingit amb el Premi Trementinaire d'Honor. Després de la presentació del capgròs van seguir els actes. Aixarcolan va fer acte de presència a l'Avança per explicar i parlar sobre plantes silvestres i models agroalimentaris. També va tenir lloc un taller de danses tradicionals i una foguera amb plantes aromàtiques per fer la dansa de Tuixén i acabar amb l'orquestrina Trama. Diumenge els gegants de Balsareny van acompanyar la trementinaire i el contrabandista, que són els gegants de Tuixén. Més tard va tenir lloc el Ball de Llancers i la jornada festiva va finalitzar amb un concert cloenda amb la Sansoni. Tot plegat amb un ambient molt festiu a les Valls de l'Alt Urgell.